Marçal, adéu, Adéu. Ja l'he mirat, ja. Uf, de cop. Mira, estem a 751 metres. Hem pujat 150 per ara. A 900. Sí, senyors, eh? Alegre, que esteu, això. Quin masclisme més fastigós, eh? Ara. Merda. Vale? Sí, senyor. Aquí tenim una foto. Què? Vinga, Marcel. Acaba dalt. Queda algú més a darrere? Qui queda? Exacte. Passa, deixa passar aquí al dret. Ja el coll. Porta la serem de punta, anem cap al coll, doncs. I a pujar. Quina? No, vaig venir a vegades amb en Moret, amb en Quim Moret. Avall. Sí, avall. Fins al coll. El GPS el pots portar com el porta en Pere. Vale! Tinc utilitzat. Hòstia, si és el King Willy! Hòstia, King Willy m'ha sortit, nano! Va, porta aquí! Va, Pau, cago en l'hosti, va! Aquí és molt maco, aquí, eh? Aquest és preciós. Aquest és que ara... Aquí està millor. Vinga, Marçal. Serà per fotògrafos. Sí, no quedarà, eh? Si no, aquest tros ja sí. Per allà, tens que anar per allà. No, ara hi ha un altre coll. Aquesta. Pues ara en ve un altre. Ve un altre com aquest. Sí, s'ha obert sola. Sí. Sí, doncs vinga, ja podem apuntar-nos-hi. Així el destrosso.
Aigua aquí hi ha. Falta gent! Tira fotografies aquí a la trinxera. Hola, maques! Això que és una espècie d'aquí, de l'alfageda? La Sara y la Emma. Els carros de la feixeda aquí hi ha. Això és maco, ara. Mira el castell de Sant Miquel allà dalt, eh? Sí, sí. Ara acaba de passar ja el coll, eh? De baixada fins al cotxe, ara. Sí, som. Som més amb els maduixes. Vale?